I per avui hi ha convocada vaga a les escoles públiques de les Illes. Segons el sindicat que l'ha convocat, Unió Obrera Balear, el seguiment ha estat d'entre un 5 i un 10%. La conselleria el rebaixa a menys del 2%. La protesta està convocada amb el lema per un curs amb garanties sanitàries. El sindicat Unió Obrera Balear demanen més espais, més docents i més recursos. Diuen que els reforços de la conselleria són raquítics i que, per exemple, s'han desatès els infants amb necessitats especials. També exigeixen més transparència en les ràtios i els casos positius als centres. I les dades que tenim nosaltres, GESTIP, dades oficials, GESTIP, és que a les 11:30 hi havia 173 docents, el qual significava un 1,3% de docents. A les dues actualitzarem aquestes dades, si realment en tenim de noves, però crec que en aquests moments, en fi, les dades canten per tot soles, cadascú que faci les seves interpretacions.